Ahir de vesprada es va instal·lar una carpa a la plaça de l'Ajuntament per al repartiment a tots aquells interessats que vulguin els llibres de festes d'enguany. L'horari serà de matí des de les 12 fins a les 2 del migdia i de vesprada des de les 6 fins a les 8. A més, tots aquells que ho desitgen podran apuntar-se per a poder rebre l'any que ve els llibres de festes a les seues cases per correu. Si no és prou amb el mal oratge que hem tingut aquest estiu, sobretot en el mes d'agost, setembre es presenta també una mica irregular. Imatges com aquestes, que corresponen ahir per la vesprada, ens fan pensar en les festes de Sueca, ja a punt de començar. Podrem enguany disfrutar de les nostres festes patronals? Ahir vam veure el sol al llarg de tot el matí, però a la vesprada el color del cel va canviar i la pluja va provocar que no es poguera acostar ningú a la carpa promocional de les festes recentment instal·lada en la plaça de l'Ajuntament. Les previsions per als pròxims dies anuncien que continuarà la situació d'inestabilitat atmosfèrica, que farà que la nuvolositat siga variable i que continuem amb risc de ruixats i tronades disperses. Les temperatures, però, no patiran grans canvis. No podem saber amb certesa quin serà l'oratge que tindrem les pròximes setmanes, però esperem que enguany no es repetisquen les fortes pluges que van patir l'any passat i que, com recordaran, van obligar a suspendre algunes de les actuacions previstes per a les festes. I continuem parlant de rodes de premsa. Dimecres passat es va presentar al mateix escenari La Muntanyeta dels Sants, l'edició número 13 de la Mostra Internacional de Mim de Sueca. Enguany el festival té com a referència les possibilitats del text literari i la seva plasmació en forma de teatre gestual. Sobre la relació entre la literatura i el teatre del gest, girarà l'edició número 13 de la Mostra Internacional de Mim de Sueca, que el passat dimecres va ser presentada en una roda de premsa a La Muntanyeta dels Sants. A la mateixa van acudir la subsecretària de Promoció Cultural, Consuelo Ciscar, l'alcalde de la ciutat, Alfredo Guillem, el director artístic de Teatres de la Generalitat Valenciana, Jaime Millàs, el regidor de Cultura, Joan Baldoví, el director de la mostra, Abel Guarinos, i el subdirector general de Bancaixa, José Manuel Arroyo. Tots els parlaments van fer al·lusió al reconeixement, la qualitat i el rigor amb què s'organitza des de fa ja 13 edicions este festival. Ahir va començar oficialment el nou curs escolar a la nostra localitat, als centres d'educació infantil i primària. Un dia que es viu amb una gran varietat de sentiments, alegria, nerviosisme o ansietat, per posar un exemple. Les vacances s'han acabat i cal tornar a la rutina diària. Una gran quantitat de pares esperant a l'eixida del primer dia de classe. Les mateixes escenes es repeteixen any rere any. La tornada al col·legi suposa nervis i emocions per a molts xiquets. En concret, per a tots els que estudiaran enguany educació infantil i primària i que ahir van començar el curs. Encara que també hi ha qui no s'agarra a esta tornada amb tant d'entusiasme. En total van ser vora uns 371.000 alumnes els que es van retrobar ahir amb les aules. Tot i que a la comunitat s'ha experimentat una baixada en el nombre de xiquets respecte a l'inici del curs de l'any passat, a la nostra localitat, segons ens ha informat el regidor d'Educació, Joan Baldoví, s'ha apreciat un lleuger increment en les xifres d'escolarització d'alumnes de 3 anys. Tanmateix, també s'ha constatat una tendència sostinguda d'augment d'inscripcions d'alumnes estrangers. Al llarg d'aquest estiu s'han realitzat uns treballs d'adequació als jardins de l'entrada principal del Col·legi Carrasquer. Esta zona estava bastant deteriorada i s'ha reformat, tenint en compte que aquest entorn forma un conjunt amb el parc de l'estació, que ha sigut també últimament objecte de treballs de remodelació. Una de les actuacions que s'ha portat a terme dins de les reformes que s'han fet al parc de l'estació ha sigut esta obra que veuen al jardí de les escoles Carrasquer. L'entrada principal d'aquest col·legi ha adquirit un color verd que abans no tenia i s'ha transformat en un immens jardí. La idea d'esta actuació que s'ha portat a terme al llarg de l'estiu ha sorgit del Departament de Serveis Municipals de l'Ajuntament de Sueca. Des d'on un equip de treballadors s'ha esforçat per tal que aquesta setmana, quan els més menudets tornen de nou a l'escola, ja estiguera tot acabat. Ahir al migdia, el secretari general de la Conselleria de Benestar Social, Ramon Domènech, va visitar Sueca per assistir a la col·locació de la primera pedra del nou centre de dia de malalts mentals. Este centre serà gestionat per la Fundació Santos, Andrés i Santiago. Ahir va ser un dia important per a la comarca de la Ribera Baixa. El projecte de construcció de 3 centres per a l'atenció de malalts mentals és ja una realitat. El secretari general de la Conselleria de Benestar Social, Ramon Domènech, va col·locar ahir al matí la primera pedra del que serà el nou centre de dia.
Domènec mostra la seva satisfacció davant d'esta iniciativa, que contribuirà a millorar l'atenció a este col·lectiu en la nostra comarca, a la vegada que completarà els programes de convivència, integració sociolaboral i ajuda als familiars d'estes persones. En 1996, la Comunitat Valenciana comptava solament amb 46 places per als malalts mentals. Avui ja estan en funcionament 26 centres que ofereixen 800 places, tot un repte que es supera dia a dia. L'artista sueca Juan Sanz España, més conegut com a Mestre Lechal, exposa part de les seues obres a l'Ateneu des del passat dia 7 de setembre. Per a tots els visitants que vulguin contemplar aquesta mostra, estarà exposada fins el pròxim diumenge. La planta baixa de l'Ateneu Sueco del Socorro acull des del dissabte passat una exposició del pintor conegut per tots com a Mestre Lechal. Juan Sanz, que porta des de l'any 1979 dedicant part del seu temps a aquesta activitat artística, ens va comentar com va néixer la seva afició per la pintura. La meva afició per la pintura naix en 1979, el dia de la madre. El meu fill es fica a pintar un jarro en flors i el dibuixa només. Compra pinzells, compra unes pintures, el dibuixa i no l'acaba. Jo, entonces, ja veient que estava el dibuix, li dic, què no l'acabes? Diu, no, papà. Diu, si vols pintar-lo tu, el pintes. M'hi agarré, comencé a pintar-lo i a les 3:30 de la nit tenia el quadre que el fill li havia regalat a sa mare com el dia de la madre en, ratllat. Jo m'agarré el pint i dic, mamà, dic, ahir tens el quadre, la vaig despertar, que estava en el sofà, dic, ahir tens el quadre que el teu fill t'ha dibuixat i el teu home te l'ha pintat. I això va ser la primera en què jo m'agarré ja des d'ahir a pintar. Ja no pari de pintar. Constructor de professió i pintor autodidacta per vocació, va realitzar la seva primera exposició l'any 1980. I entonces, pues, com tenia prou perspectiva per a dibuixar, pues, clar, d'ahir me naix en que també he sigut constructor i m'agarré ja a pintar perquè tenia de moment una base, però que no he anat a ninguna escola de belles arts ni a ningú puesto per ensenyar-me, sinó que ha nascut dins de mi, de les senzilles meues, de lo que jo he pogut traure, i esos són mis poderes, els que així teniu i esteu contemplant i contemplen el poble de Sueca. La febre d'Operació Triunfo va deixar-se sentir a la nostra localitat el passat de maig. Cap a les 8 del matí van començar a arribar fins al recinte firal algunes de les seguidores més entusiastes del grup Fórmula Abierta, les quals van romandre durant tot el dia al peu de l'escenari fins que va tindre lloc l'actuació dels seus ídols. Vingudes de diferents punts de la comunitat, Xirivella, Alcoi o Carcaixent, per posar un exemple, i proveïdes de tota mena de pancartes, fotografies i símbols dels seus ídols, van romandre vora unes 20 persones davant l'escenari durant 17 hores el passat de maig esperant l'eixida dels seus artistes preferits. Estos van ser els primers seguidors que acudiren al recinte firal. El cansanci i el calor sufocant que van sofrir no semblava importar-los. Pues vengo de Xirivella y llevo aquí desde las 9 de la mañana, más o menos. Les 17 hores d'esperar resultaven insignificants per a ells, tenint en compte que han aplegat a estar fins a dos nits dormint al carrer per a poder veure en primera línia el seu grup favorit. Hombre, pues pronto para mí no es, porque pronto yo he estado días durmiendo en la calle, entonces para mí pronto no es, es normal, una hora normal, y porque me gustan mucho y hay que apoyarlos y seguirlos. Els quatre cantants, coneguts gràcies a l'exitós programa de televisió Operació Triunfo, van interpretar diversos temes del seu primer àlbum intercalats amb altres molt coneguts de diferents artistes ja consagrats. Les joves fans han visitat amb els cantants quasi la totalitat de les localitats on han actuat, seguint-los al llarg de la seva gira. Sí, llevamos todo el verano de gira con ellos y por los pueblos de aquí de Valencia, Comunidad Valenciana, hemos estado en Madrid, en Barcelona y muy bien. Els deixem amb les imatges de l'actuació de Fórmula Abierta a Sueca. La passada
setmana eren els alumnes de primària els que iniciaven de nou el curs escolar. Ara els ha tocat el torn als més majors. Els estudiants de secundària, batxillerat i cicles formatius es van incorporar de nou a les aules el passat dimarts. El curs escolar acaba de començar per als alumnes de secundària, batxillerat i cicles formatius. L'Institut Joan Fuster de Sueca va iniciar oficialment el curs 2002-2003 el passat dimarts, dia 17 de setembre, tot i que este dia servia d'adaptació al centre i presentació de professors i horaris. Va ser dimecres quan van començar pròpiament les classes. Enguany, segons hem pogut saber de la mà del director del centre, Vicent Bagueto, s'han matriculat al voltant de 1.200 alumnes i hi ha uns 130 professors, una quantitat que es manté més o menys estable des dels últims anys. Si bé el curs 96-97 fou destacable en este sentit, ja que va ser el primer any de la fusió dels dos centres, els antics instituts Joan Fuster i Ribera Baixa. Eixe curs va haver al voltant de 1.500 alumnes matriculats. L'oferta de batxillerat i cicles formatius de grau superior i de grau mitjà continua sent la mateixa. Enguany n'hi ha una novetat respecte dels programes de garantia social que s'imparteixen en aquest institut. Fins al moment només n'hi havia un de perfil d'automoció. A partir d'aquest curs se suma un nou programa de perfil administratiu per obrir una mica la franja al sexe femení en aquests programes, ja que la seva presència en automoció era minoritària. Pel que fa a la reforma de la selectivitat, no s'aplicarà fins l'any 2004, però encara existeix una llacuna legal respecte de si els alumnes que es matriculen enguany del primer curs de batxillerat hauran de fer selectiu o revàlida. El que sí està clar és que la nova reforma consistirà en primera instància en una prova que hauran de fer els alumnes que acaben el batxiller, però hauran de superar-la per tal d'obtindre oficialment el títol. En cas contrari, tot i tenir tot el curs aprovat, no obtindrien el títol de batxillerat. El regidor de Turisme de l'Ajuntament de Sueca i president del Partit dels Independents pel Perelló i Mareny, Miguel Fos, ha decidit anunciar oficialment la seva afiliació al Partit Popular de cara a les pròximes eleccions, una decisió que ha pogut ocasionar-li l'anunci de la seva expulsió per part dels seus encara companys de partit. Les diferències irreconciliables ocasionades per la diferent manera d'entendre les possibilitats de futur i govern del Partit dels Independents pel Perelló i Mareny han ocasionat un encreuament d'acusacions i accions determinants que han enfrontat a qui encara exerceix com a president del partit, José Miguel Fos, amb els seus companys. Fos, regidor d'entitats locals menors i turisme en l'Ajuntament de Suecamp, ja ha manifestat en més d'una ocasió que el partit que ell va fundar va néixer amb uns objectius clars, entre ells la conversió d'aquestes poblacions en entitats locals menors o l'autonomia administrativa respecte de Suecamp, i que una vegada complits desapareixeria el no poder malauradament aspirar a més. Els seus encara companys, que segons Fos opinaven igual que ell quan es va iniciar esta legislatura, no opinen ara d'igual manera i pensen continuar amb la tasca que està desenvolupant l'IPM. Miguel Fos va parlar davant les nostres càmeres d'esta situació. Sobre els pròxims resultats electorals va comentar que el seu encara partit no podrà competir amb els grans, que ja comencen a organitzar-se en aquestes poblacions marítimes. Acabem l'informatiu d'avui amb unes imatges molt tendres, una gossa i una gata juntes. Chiqui és esta gosseta que veuen, fa un mes i mig ha tingut dos cries que encara amamanta, però també li dona llet a esta gateta que fa tan sols una setmana que ha nascut. Sempre s'ha dit que gat i gos no fan bona lliga, però esta és una excepció. Chiqui no solament alimenta a la gata, sinó que a més la cuida com si fora filla seua, proporcionant-li el calor que li falta. La gateta encara no ha obert ni els ulls, però quan ho faça, segur que veuen Chiqui a una mare.